retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Hola, soc Amparo Lezcano del Centre de Formació Professional Altaviana i vaig a fer una recepta d'arròs amb costella i diversos tipus de varietats tradicionals valencianes de batxoca. Seran les següents: careta, rotxet, ferradura i mantega. Per a realitzar l'arròs també anem a utilitzar tomàquet de pera per a fer el sofregit i ceba babosa. Espero que vos agrade. Posem a calfar l'oli en una paella i fregim la costella. Salem. Quan la costella comença a daurar-se, sofregim les batxoquetes, prèviament trossejades. Continuem sofregint. Ratllem la tomaca i l'all i els afegim a la paella. Per últim, incorporem l'arròs i el perlem amb el conjunt anterior. Afegim el pimentó i el colorant al gust. Removem bé. Afegim el caldo, que haurem calfat prèviament fins a punt d'ebullició. Corregim de sal i deixem coure uns 10 minuts a foc fort. Afegim la branqueta de romer i continuem amb la cocció durant 4 minuts, més a foc fluixet. Deixem reposar l'arròs 3 minuts. Emplatem decorant amb uns pètals de flors per damunt. Aquest és el resultat final, un arròs amb costella i varietats tradicionals valencianes de batxoques per a xuplar-se els dits. Animeu-vos a fer el vostre i publicar una foto a les xarxes amb el hashtag JoCuineLocal. Bon profit!